Lo Matarranya tanca la Setmana Santa amb xifres excel·lents i amb la sensació d'haver viscut una de les campanyes més potents dels últims anys. Lo bon temps ha sigut clau per a omplir allotjaments i restaurants. Los municipis més reconeguts, com Vall-de-Roures o Beseit, han registrat moments de saturació, però l'arribada de visitants s'ha deixat notar arreu del territori. Estan tots els pobles hasta dalt. Està lo Matarranya que no cam ningú ja, o sigui, les cases, el turisme que hi ha al Matarranya està, que quasi m'atreveria a dir que no cap més gent. Lo Baix Aragó que tenim a la vora està... I ara pues, la gent són els 3 dies d'estos de Setmana Santa o 4 dies que tant aquí com Terra Alta mateix, de Tarragona o de Tortosa, pugen perquè els agrada. Entonces és un èxit. Los actes religiosos també guanyen protagonisme, especialment en poblacions amb processons molt arrelades, com les de Massalió, Calaceit, o la Vall del Tormo, o les singulars, com les Rompides de la Hora, de Vall-de-Roures i la Freixneda. Paral·lelament, l'oferta festiva i cultural ha acabat de completar estos dies amb diferents fires, mercats i activitats culturals. Totes aquestes propostes complementen un destí ja consolidat pels seus atractius paisatgístics i patrimonials, com és el conjunt monumental del Castell i la Iglesia de Vall-de-Roures, per on han passat entre el Diumenge de Rams i el dilluns de Pasqua més de 3.300 persones. Cal destacar també la influència de l'Associació de los Pueblos Más Bonitos d'Espanya. Al Matarranya en formen part Calaceit, Vall-de-Roures i la Freixneda. Este últim ha estat el darrer en incorporar-se i ja ha notat els beneficis de la distinció. Entrar ahí als pueblos más bonitos d'Espanya pues, té un plus que si no estigueres allí, pues, no te dic que vinguera la mateixa gent, a lo millor pues, baixaria un poquetet perquè ara pues, tot ajuda a que la gent vingui. La bona resposta turística d'esta Setmana Santa obri unes bones perspectives que el sector espera mantindre en els pròxims ponts de Sant Jordi i l'1 de maig.